Hola, molt bones a tothom. Nosaltres som el José Fernández, el Juan Lapuente i jo, el Jaume Corbella, alumnes de segon d'AFE de l'Institut Jaume Huguet, i us farem un tutorial dels cods bàsics de l'Hamilton. Esperem que us puguin ser útils. Els cops són els següents: el servei de drive, el servei de revés, el drive, el revés, l'smash, el clear, el drop, el net drop i el lock. Sempre seguirem la mateixa estructura. Primer, l'explicació del cop. Segon, la posada en acció. Tercer, els errors més comuns del cop. I 4, l'exemple que el cop no es fa correctament. Començarem pel servei de drive. En la posició inicial és important tindre la cama contrària a la que colpegem el volant per davant i la raqueta darrere el cos preparada pel cop. Hem d'intentar impactar amb el volant per sota de la cintura i acabar amb la raqueta a l'altre costat amb el colze aixecat. Els errors més comuns en el servei de drive. Com a errors més comuns trobem colpejar per sobre de la cintura, no posar la cama contrària a la que colpeges per davant i no acabar el cop, o sigui, no acabar en la posició final. El servei de revés. En aquest cop cal una flexió del cos. Després, el colze ha d'estar ben aixecat i la raqueta en posició com si volguéssim picar de revés. A partir d'aquí hem d'intentar que la trajectòria del volant sigui plana. A diferència del servei de drive, aquest servei es realitza de més a prop. Els errors més comuns del servei de revés. Un error seria no realitzar la petita flexió del cos necessària. Un altre seria donar al volant una trajectòria que no sigui plana. I per últim tindríem que no tindre el colze aixecat abans de fer el cop. El drive. Es tracta de realitzar una rotació cap al costat que ens ve el volant. Amb els peus fixats a terra, el braç que utilitzem per colpejar fa una trajectòria descendent a ascendent i l'altre braç ens serveix per dirigir el volant a la direcció que vulguem. El cop acaba
amb la raqueta a l'altre costat. Amb aquest cop, controlem el volant i el podem utilitzar per moure d'un costat a l'altre al contrari. Errors més comuns del drive. Primerament tenim recolzar la cama del mateix costat en els cops de revés, en comptes de creuar la cama del costat contrari per davant. Un altre seria imprimir velocitat a la raqueta a través d'una flexió d'espatlla, bloquejant el canell perquè es produeixi una pronació. Al revés. És un cop molt semblant al drive, però es fa una rotació al costat oposat, o sigui, al costat dèbil. Es passa d'una flexió a una extensió final. És important la fixació dels peus a terra i el cop és descendent a ascendent. Aquest cop ens permet control i seguretat. És més aviat defensiu que ofensiu. Errors més comuns del revés. Voler colpejar massa fort i no fer correctament la unitat de gir. No mantindre els peus tocant el terra. I no passar de la flexió a l'extensió del cos. L'smash. Aquest cop consisteix en posar una mà per davant com a punt d'inflexió, per després colpejar el volant. Llavors carreguem la raqueta i colpegem cap a baix, donant al volant una trajectòria descendent. El cop acaba amb la raqueta a l'altre costat, a l'altura dels malucs. L'smash ens serveix per acabar les jugades i l'apliquem quan ens venen pilotes bombejades. Errors més comuns de l'smash. Realitzar un gest exagerat d'extensió del colze i ombro, amb el fi d'imprimir una major velocitat al volant. 2. No transferir el pes del cos des de la cama de més enrere flexionada cap endavant. 3.
Colpejar el volant molt a baix, de manera que no superi la ret o tindre una trajectòria descendent si la té no arriba a passar la ret. 4. No orientar el cap de la raqueta al terra de manera que el volant surt paral·lel al terra. El clear consisteix en agafar una posició inicial similar a la de l'smash, però a l'hora de colpejar ho fem cap amunt per enviar el volant al fons de la pista. La raqueta acaba a baix. L'utilitzem per enviar el contrari al fons de la pista. Els errors més comuns del clear. 1. Quedar-se per davant del volant de manera que el volant estigui per darrere el jugador. 2. Colpejar el volant a prop de l'altura del cap. 3. Tindre les espatlles i els malucs paral·lels a la ret durant tot el cop. 4. Mantenir el colze que colpeja enganxat al cos durant la preparació. El drop. En una posició inicial amb el cos recte, mirant endavant, posem la raqueta amunt, una mica per davant nostre, i colpegem suaument per tal que caigui a prop de la xarxa. Seria una deixada alta. L'utilitzem quan al contrari està al fons de la pista. Errors més comuns del drop. 1. Colpejar el volant massa fort. 2. Agafar la raqueta massa fort. 3. Realitzar la preparació de forma més lenta, donant així informació a l'oponent. El net drop. Es tracta d'una deixada baixa. Comencem amb una flexió del cos. La raqueta va cap a baix i colpegem cap amunt suaument. Ho hem de fer mirant la xarxa i les espatlles marquen la direcció del volant. També l'utilitzem quan al contrari està al fons de la pista, com en el cas del drop. Errors més comuns del net drop. Apropar-se molt a la xarxa, colpejant el volant amb el colze flexionat. 2. Colpejar el volant molt fort d'una manera que supera la ret per un ampli marge. 3. Colpejar el volant per davant del cos i no a l'altura d'aquest. 4. No traslladar el pes completament a la cama de davant. 5. Iniciar la recuperació molt aviat, a la vegada que es colpeja, o molt tard, quedar-se mirant la trajectòria del volant. El lob.
Es tracta d'una petita flexió del cos, la raqueta a darrere, preparada per colpejar, i passem a l'extensió, que seria el cop, de descendent a ascendent. Acabem el cop amb la raqueta per sobre de l'espatlla del costat contrari i el colze ben amunt. El lob el podríem dir que és un globus al fons de la pista i que l'utilitzem quan el contrari està a prop de la xarxa. Per últim, tenim els errors més comuns del lob, que serien deixar el cap de la raqueta a baix, donant així informació anticipada a l'adversari. Un altre seria apropar-se molt a la xarxa. I un altre seria no colpejar el volant amb suficient força, de tal manera que el volant es quedi a mitja pista. I fins aquí el nostre videotutorial dels cops bàsics de bàdminton. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem que us sigui útil per vosaltres. Fins a la pròxima!